Ei, preparats per la Via Catalana 2014? Us volem fer una proposta per la Diada d'enguany. Un nou crit d'independència. Bé, de fet, nou tampoc. És una variació del ja existent. Com podem veure, l'any 2013, durant la cadena humana, es va començar a cridar. Voleu saber com és? És molt fàcil. Preneu nota. 1. Crida el típic crit d'independència que ja saps. 2. Afegeix un so, una onomatopeia o una paraula curta com pot ser el sí del sí del 9 de novembre. Pots acompanyar-ho d'un gest. 3. Repeteix els passos 1 i 2 fins que te'n cansis. Així doncs, ja ho saps. Si aquesta Diada 2014 vol ser original, anima't a desencadenar els teus ritmes més primaris amb el nou crit d'independència. Deixa-t'hi la veu.